La Gòtica ha acollit una conferència sobre els dracs i la seva aportació a la normalització lingüística. Hi ha participat el traductor i adaptador de les lletres del grup, Ramon Folch, que enguany arriba als 90 anys de vida. Als balls, els dracs cantaven en anglès, castellà i català, però els concerts només amb la seva llengua materna. La gran aportació del grup molinenc i Ramon Folch va ser la de traduir al català temes dels Beatles, Animals o Adamo. Els va ajudar la discogràfica Concèntric, destinada a normalitzar l'ús del català a la música juvenil. Si deies la paraula borratxo, sonava malament, era un accent molt obert, i llavors vostès van inventar, no, perdó, vostè va posar borratxó, i ens va quedar molt bé perquè tot quedava més, molt més arrodonit. Una vegada que el felicito. Vostè és més partidari de borratxó. Sí, senyor, jo sí. Trobo que queda més arrodonit i queda més nostrat, fins i tot. A la casa del sol, sí, naixent. Naixent. L'any 1965 els Dracs editen dos EPs amb 8 versions de grups estrangers cantades en català. Els temes propis no els editaran fins al 1967. Durant el franquisme, la minorització del català vivia moments molt intensos. Els Dracs van començar a transmetre a la gent jove que la nostra llengua no era de segona. Què passa quan hi ha aquest procés de llengua minoritzada? Que la primera conseqüència és l'aparició del monolingüisme. I la que ve a continuació, és la de la minorització de les llengües que es parlen en aquell territori i la de la consciència lingüística dels mateixos parlants. Quan la llengua minoritzada conviu amb una altra llengua, acostuma a patir alteracions en la seva estructura. Per aquest motiu, els Dracs i Ramon Folch van buscar traduccions amb un català ben correcte. Els esforços en les lletres de les cançons per utilitzar un llenguatge molt genuí, molt català, molt perfecte, encara que sigui allunyat del que nosaltres utilitzàvem en el carrer en aquell moment, però calia un llenguatge bo. Els Dracs van ser el primer grup de rock que va gravar cançons en català durant la dictadura.